El gat amb botes. Hi havia una vegada un molí. Quan va morir, va deixar els seus 3 fills al món que tenia. El més gran, el molí. El segon, un ase. I el petit, un gat. El fill petit, al principi, va pensar que li havia tocat la pitjor part i es lamentava. «Fantàstic! Què faré jo amb un gat? Bé, potser puc fer-me uns guants amb la seva pell». Però el gat, que era molt llest i no gaire modest, el va interrompre. «No siguis ruc! Dóna'm unes botes i un sac i veuràs com et faig ric». El jove, sense gaire res a perdre, li va donar el que demanava. El gat es va posar les botes, es va penjar el sac a l'espatlla i es va acomiadar amb un somriure que deia: «Confia en mi, estàs en bones potes». El gat, amb les botes posades, va sortir al bosc. Va omplir el sac amb segó i verdures i el va deixar al costat d'un matoll. Va estirar-se a prop fent veure que dormia. Al cap d'una estona, un conill curiós es va acostar al sac. En el moment just, el gat va saltar i el va atrapar. Amb el conill al sac, el gat va anar directe al castell del rei. Un cop davant del monarca, va fer una reverència molt profunda i va dir: «Majestat, us porto aquest regal de part del meu amo, el marquès de Carabàs». El rei, encantat amb el regal, va acceptar-lo amb un gran somriure. «Agraïu al vostre amo la seva generositat». Durant setmanes, el gat va continuar portant regals al rei. Faisans, perdius i d'altres animals que atrapava al bosc, sempre de part del marquès de Carabàs. Mentrestant, el fill petit del moliner començava a preguntar-se què estava atrapant aquell gat. Un dia, el gat va saber que el rei i la seva filla, una princesa d'una bellesa extraordinària, anaven a passejar a prop del riu, amb el seu carruatge. El gat va dir al seu amo: «Confia en mi i fes exactament el que et digui. Ves al riu i banya't, deixa la resta a les meves potes». Tot i estar confós, el noi va obeir. Mentre es banyava, el gat va amagar la seva roba darrere d'uns matolls. Just quan passava el carruatge del rei, el gat va sortir corrents i cridant: «Auxili! Auxili! Uns lladres han robat la roba al meu amo, el marquès de Carabàs, mentre es banyava». El rei, que ja tenia en alta opinió el suposat marquès, va ordenar als seus servents que li portessin roba elegant. Quan el noi es va presentar davant del rei amb aquells vestits luxosos, semblava un veritable noble. La princesa el va mirar amb curiositat i, per ser sincers, amb una mica d'admiració. El rei va convidar el jove a pujar al carruatge. El gat amb botes, mentrestant, corria davant del carruatge preparant el terreny. Va arribar a un camp on uns segadors treballaven sense descans. «Escolteu-me bé, quan passi el rei, digueu-li que aquests camps pertanyen al marquès de Carabàs. Si no ho feu, tornaré aquesta nit i us les haureu de veure amb mi». Els segadors, espantats per l'amenaça, van assentir, i quan el rei va passar i els va preguntar de qui eren aquells camps, tots van respondre: «Del marquès de Carabàs, majestat». El gat va repetir aquesta estratègia a tots els camps, vinyes i prats que trobava. Finalment, va arribar a un castell que pertanyia a un ogre molt ric i poderós. Sense dubtar, el gat va entrar al castell amb una seguretat desbordant i es va dirigir a l'ogre. «He sentit que sou capaç de transformar-vos en qualsevol animal», va dir el gat amb un to que barrejava admiració i una mica de dubte, mentre es col·locava elegantment una pota sobre el bigoti. «Però siguem sincers, segur que podeu convertir-vos en una criatura petita com un ratolí? Això sí que seria increïble». L'ogre, que tenia un ego tan gran com el seu castell, va esclafir: «Ah, sí? Mira això!» I abans que el gat pogués acabar la seva rialla, l'ogre es va transformar en un ratolí diminut. El gat, que ja havia preparat aquest moment, va saltar amb una velocitat sorprenent, va fer un gir a l'aire digne d'un espectacle de circ i amb una queixalada se'l va menjar. Es va aturar un moment,
Es va netejar el bigoti i va dir: ara sí que tot això és meu. Bé, del meu amo, és clar. Quan el rei va arribar amb el seu carruatge, el gat el va rebre amb una reverència tan teatral que gairebé va perdre l'equilibri. Benvingut al castell del meu amo, el marquès de Carabàs. El rei, impressionat, va mirar al seu voltant i va dir: un marquès! Quina propietat més impressionant! Això sí que és digne d'un rei o d'un príncep. No us agradaria casar-vos amb la meva filla? El noi, que encara estava una mica atordit amb tota aquella farsa, va assentir amb gran entusiasme. La princesa li va somriure i tots dos van sentir aquell instant màgic de l'amor a primera vista. La cerimònia de noces es va celebrar amb una gran festa al castell, però el gat amb botes va ser el veritable heroi del dia. Va passar tota la nit explicant com havia derrotat l'ogre, afegint detalls cada vegada més absurds. Després, l'ogre va intentar convertir-se en un mosquit, però jo, ràpid com un llampec, el vaig atrapar amb la cua. Amb el temps, el jove marquès es va convertir en un bon governant, just i generós, i amb la princesa sempre al seu costat. El gat amb botes vivia com un autèntic noble, amb un llit de vellut, un plat diari de les millors delícies del regne i una reputació que no parava de créixer. Però mai va perdre l'esperit juganer i sovint s'aventurava pel regne inventant noves històries i embolicant-se en plans esbojarrats. I així tots van viure feliços, demostrant que amb intel·ligència, carisma i una mica de teatre, fins i tot el fill d'un moliner pot arribar a ser rei.